petites cues, copa de cava i ple absolut per gaudir en un espai immillorable de bona música. Es tracta de Frank Amasso, artista de l'Alguer que encapçala el ressorgiment de la cançó catalana en aquesta illa d'Itàlia. Amb més de 6 treballs discogràfics a les seves espatlles, aquesta cantant, que veu del jazz, del fado i del tango, ha participat en nombrosos festivals i cites internacionals. En aquest cas, la seva actuació clou la primera edició del cicle de concerts al Castell de Canals. És una prova pilot de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreix que vol donar ús a un espai històric del poble. Forse es un pare aquí, vola en su mundo esas tempestas, vola sin sasenas, ve.